dia 5 de gener és la tarda més màgica pels nens i nenes de Valldoreix. I és que ses majestats, els Reis d'Orient, arriben a la vila per recollir les seves cartes. Durant la cercavila aniran els tres Reis Mags, seguits de les diverses carrosses de les entitats culturals i associacions veïnals de Valldoreix. Han arribat a la plaça Maria Sabater per recollir les cartes dels més petits i les més petites de Valldoreix. El quintet Gumbo Jazz Band i un seguit de tallers pels més petits han amenitzat l'espera dels Reis Mags d'Orient a la plaça Maria Sabater.